Les llengües tenen una història amb alts i baixos, moments bons i moments dolents. Una història per explicar. Benvinguts i benvingudes a la unitat d'avui. Avui veurem la història de la llengua catalana. Per fer-ho hem dividit la unitat en 3 grans blocs. En el primer veurem quin és l'origen del català. En el segon en veurem l'evolució fins als nostres dies. I en el tercer bloc en veurem la situació actual. Comencem, doncs, veient com es va originar la nostra llengua. Comencem veient com va néixer el català. L'any 218 abans de Crist, els romans desembarquen a Empúries i ràpidament conquereixen la costa mediterrània. La influència de l'imperi romà a casa nostra va ser enorme. La construcció de carreteres, l'adopció del dret romà com a forma d'impartir justícia i l'adopció de la llengua llatina en són 3 exemples. L'origen del català és aquest. Els habitants de la península ibèrica, fa uns 2.300 anys, van començar a parlar la llengua dels colonitzadors romans. Per això diem que el català és una llengua romànica. Ja coneixeu altres llengües romàniques: l'occità, el portuguès, el castellà o el romanès, entre d'altres. La influència del llatí va ser tan gran que a l'any 0 la major part de la península ja estava romanitzada. La major part sí, però no tota la península. Al País Basc, el llatí no hi va arribar mai. Els bascos van seguir parlant la seva llengua sense arribar a parlar el llatí. La resta d'habitants de la península, en canvi, van abandonar les seves llengües. Excepte els bascos, ja ningú no parlava les llengües antigues. L'ibèric, el celta o el fenici van desaparèixer. D'aquestes llengües, l'únic que en va quedar van ser restes. La paraula esquerra, per exemple, és una resta d'aquestes llengües. Això és el que anomenem substrat. El substrat ens ajudarà a entendre per què, si a tot arreu es parlava llatí, com és que ara no tothom parla la mateixa llengua. Com és que, si les llengües romàniques tenen el mateix origen, són diferents entre si? El substrat hi té alguna cosa a veure. Com que el substrat no era igual a cada territori, el llatí que es parlava a cada zona es va anar diversificant. El francès, el català o el portuguès són llengües diferents perquè els substrats que tenen no són els mateixos. Però això és només una part de l'explicació. Al segle V després de Crist, l'imperi romà s'esfondra. Arriben nous invasors a la península. La llengua d'aquests invasors no va arribar a substituir el llatí vulgar, però sí que va deixar alguns trets en els territoris on es van instal·lar. Els germànics que van arribar a la península, per exemple, van deixar-nos la paraula blanc o la paraula guerra. I com que hi va haver diferents invasors repartits per tot l'imperi romà, les influències que van deixar van ser diverses. El llatí vulgar va començar a fragmentar-se i a diferenciar-se segons els territoris i segons les aportacions lingüístiques dels nous invasors. Al segle VIII arriba una nova invasió, els àrabs. Arriben a la península i la divideixen en regnes aïllats. La llengua àrab, com el germànic, també va influir i va deixar trets en el llatí vulgar o parlat. És a dir, que, tot i que els habitants segueixen parlant el llatí, han rebut les influències de les llengües dels nous invasors. L'àrab i el germànic incideixen en el llatí que es parla. La influència d'aquestes llengües és el que anomenem superstrat. Alcalde, tambor i arròs són paraules d'origen àrab. Per tant, depenent de la zona, el llatí va entrar en contacte amb altres llengües. El superstrat i el substrat van ser diferents a cada territori. Això va provocar que el llatí, que abans era una llengua molt homogènia, s'anés diversificant. Sí, es van anar formant dialectes nous. Cada vegada més, els habitants de diferents territoris parlaven llatins més desiguals.
En el segle X, a la península, s'hi parlen el galaico-portuguès, l'asturllaonès, el castellà, el navarro-aragonès, el català i el mossàrab. A la resta de l'imperi hi passava el mateix. L'origen del català, per tant, és aquest. El català ve del llatí igual que la resta de llengües romàniques. Però les influències del substrat i el superstrat fan que cada racó de l'imperi vagi diferenciant-se dels altres. Totes les llengües romàniques deriven del llatí, però cadascuna evoluciona a la seva manera. Aquest fet provoca el naixement de noves llengües que anomenem romans o vulgars. És molt difícil precisar el moment exacte del naixement d'una llengua. En el nostre cas, ens podem basar en les primeres restes escrites. Va arribar un moment en què el poble ja no era capaç d'entendre el llatí clàssic dels textos escrits. La predicació religiosa va començar, doncs, a fer-se en llengua romans o vulgar perquè pogués arribar a tothom. I justament els primers textos que hem trobat escrits en català són textos jurídics i religiosos. El Fòrum Iudicum, que és un tractat jurídic, i les homilies d'Organyà, un text literari, són els dos textos més antics escrits en català que s'han conservat. Són del segle XII. És segur que hi ha d'haver una literatura popular, però, com que era de transmissió oral, s'ha perdut. D'una cosa n'estem segurs. Com a mínim, des del segle XII es parla el català. Hem arribat a la fi de la primera part. Hem vist la gestació de la llengua catalana i hem vist que va ser un procés molt lent. Fixeu-vos-hi. El llatí arriba l'any 218 abans de Crist i no és fins uns 1.300 anys després que trobem restes de català escrit. És a dir, durant 1.300 anys anirem evolucionant lentament. Rebrem les influències de l'ibèric i del celta, dels germànics i dels àrabs. Totes aquestes aportacions lingüístiques han anat diferenciant el nostre llatí del llatí dels nostres veïns. Finalment neixen llengües diferents. Han aparegut les llengües romàniques. Hem vist que les primeres restes de català antic les trobem al segle XII. La llengua, però, encara no ha crescut. Es parla en un territori reduït. És cert que hi comença a haver una literatura oral i popular que es fa en català, però el llatí es mantenia ferm encara en la majoria dels textos. A més, la poesia culta es componia en llengua d'oc, en provençal. Els trobadors catalans també feien servir aquesta llengua en les seves composicions. Després les cantaven ells mateixos o uns altres artistes, els joglars, que anaven per castells i palaus entretenint la cort. El català encara no arribava a tot arreu. La primera empenta vindria als segles XIII i XIV. Aquests van ser 2 segles de gran vitalitat de la nostra llengua. En primer lloc, és en aquests 2 segles que el territori on es parla s'expandeix. Es van conquerir Mallorca, Eivissa, Menorca i el País Valencià. Molts catalanoparlants van repoblar la major part d'aquests territoris. També a la ciutat de l'Alguer, a l'illa italiana de Sardenya, es va arribar a introduir el català com a llengua popular i encara avui s'hi pot sentir. En segon lloc, és en aquests segles que apareix amb força la prosa escrita en català. Les cròniques que narren les batalles dels reis catalans en són una prova. Són llibres que ja no s'escriuen en llatí, sinó que es redacten originalment en català. El català comença a créixer. Ja hi ha més territoris on es parla. A més, es comença a escriure prosa històrica en la nostra llengua. Però faltava una cosa encara, fer un salt de qualitat, convertir de manera definitiva el català en llengua de cultura. Ja era la llengua que parlava el poble, era ja una llengua que feien servir els cronistes de la cort. Fins aleshores el llatí era el vehicle indiscutible de la cultura. Faltava que el català també ho fos. Ramon Llull va ser el primer intel·lectual que va escriure obres científiques i humanístiques en una llengua romànica. Ramon Llull va néixer a Mallorca l'any 1232 i va morir l'any 1316. Va ser el primer autor romànic de l'edat mitjana que va recollir en les seves obres els sabers filosòfics i científics de la seva època en una llengua diferent del llatí, en una llengua romànica, el català. Llull és, per tant, un autor transcendent per a la prosa catalana perquè és el creador del llenguatge literari i científic català. La seva obra és, encara avui, un model per a molts autors catalans. Ausiàs March va néixer probablement a Gandia el 1397 i va morir a València el 1459.
És un cas semblant a Ramon Llull, però en poesia. És un dels primers poetes que ja no fa servir el provençal, que era la llengua dels trobadors i de la poesia. Fa servir el català medieval, la llengua vulgar, per compondre la seva obra poètica. La seva influència va ser molt gran i és considerat un dels grans poetes del segle XV que va marcar el naixement de la poesia moderna a la península Ibèrica. Així doncs, entre el segle XII i el segle XV, el català ha crescut. Ha crescut el seu territori, ha crescut el seu àmbit d'ús. Es fa filosofia en català, es fa poesia en català i ja no cal recórrer al llatí o a la llengua d'oc. El català no només es parla, també s'escriu. El mateix passa amb la resta de llengües romàniques. Són llengües que comencen a fer-se grans. Els segles XIII, XIV i especialment el XV van ser els segles d'or de la literatura catalana. El català va adquirir gran prestigi i riquesa. La Cancelleria Reial, que era l'organisme que s'encarregava de l'arxiu de l'Estat català, va establir la llengua estàndard del moment. El català era, doncs, una llengua que tenia una salut de ferro. Era parlada i era escrita per fer grans obres. Autors com Roís de Corella, Jaume Roig o Bernat Metge són d'aquest segle. Al segle XV va morir l'últim rei català. No tenia fills a qui deixar la corona. Aquest buit va provocar un canvi de dinastia i la corona va anar a parar a les mans dels Trastàmara. Aquesta era una dinastia castellana i això va ser l'inici d'un període fosc. Fins al segle XV la llengua creix. A partir d'aleshores la llengua comença un cert declivi. En primer lloc, la cort, de mica en mica, es va anar castellanitzant. En els ambients aristocràtics, el castellà va començar a adquirir prestigi en detriment del català, tot i que el català encara seguia sent la llengua única de les classes populars. Però la situació encara havia d'empitjorar més durant els segles següents. Després de la dinastia dels Trastàmara, ve la dinastia dels Àustria. Cada vegada s'accentua més el procés d'unificació de la monarquia hispànica. El 1659, Catalunya va perdre definitivament els territoris del Rosselló, annexionats a França pel Tractat dels Pirineus. El francès s'imposa i la llengua catalana perd territori. Al segle XVIII, després de la Guerra de Successió, entra a regnar la dinastia borbònica i Felip V dicta els decrets de nova planta. És un moment crucial per la història de la llengua. S'aboleixen les institucions i les corts catalanes. Es produeix un procés de castellanització sense precedents, que és també un procés de prohibició. El castellà es va imposar a les reials audiències, després es va prohibir l'ús del català a les escoles i es van suprimir totes les universitats de Catalunya. També es prohibeix la impressió de llibres en català. Amb tot, el català no es deixa de parlar i les classes populars el mantenen com a única llengua de comunicació. S'ha batejat aquest període de 3 segles amb el nom de decadència. Així, des del segle XVI fins al segle XIX, la cultura escrita en català està en declivi. Només al segle XIX s'inicia un procés de recuperació. Amb la Renaixença s'inicia un procés de recuperació de la llengua com a vehicle de cultura. Han hagut de passar centenars d'anys durant els quals el català només es parlava. Ara és el moment que els llibres també el facin servir. Homes com Verdaguer, Bonaventura Carles Aribau i Àngel Guimerà van elevar de nou el català a l'àmbit de la cultura. I van tenir èxit. Es van organitzar jocs florals, es van escriure obres, es va començar a publicar i a editar una altra vegada. Es va tornar a néixer i d'aquí el nom de Renaixença. Aquesta represa de la llengua i la cultura catalanes es va produir també a la resta de països catalans, on es van crear cercles d'escriptors i intel·lectuals interessats en el ressorgiment de l'ús literari de la llengua. Però l'ús de la llengua catalana havia de tenir plena normalitat en tots els àmbits. Perquè això fos possible, la llengua escrita s'havia de modernitzar i codificar. Per tant, una de les conseqüències transcendentals de la Renaixença va ser la reforma lingüística. I aquesta va tenir nom i cognom: Pompeu Fabra. Aquest gramàtic va néixer el 1868 i va morir el 1948. Ell va establir la normativització del català amb obres com la Gramàtica catalana. Va elaborar i fixar les normes ortogràfiques, gramaticals i lèxiques de la llengua. Va fer una gran tasca.
La fundació per part d'Enric Prat de la Riba de l'Institut d'Estudis Catalans va permetre que la llengua catalana recuperés la seva posició de predomini en el món intel·lectual i polític de Catalunya. La societat, l'escola i la universitat s'anaven catalanitzant. Va haver-hi una altra conseqüència. El moviment literari de la Renaixença es va convertir en moviment polític. Va aparèixer el catalanisme. Sobretot va ser un fenomen que es va donar a Catalunya. Al País Valencià i a ses Illes, en canvi, aquest fet no s'hi va produir tant. El moviment es va limitar a ser un fet literari i cultural sense arribar a tocar l'àmbit de la política. Sigui com sigui, la Renaixença va significar un avenç. Aquest pas endavant, tímid, va tenir lloc a finals del segle XIX i principis del segle XX. Semblava que la llengua avançava. Lentament es començava a ensenyar una altra vegada el català a les escoles. A principis de segle, Enric Prat de la Riba ja havia creat una mínima administració pròpia i el català tornava a l'àmbit de l'administració. Hi havia poetes com Papaseit, Foix, Riba i Carner que escrivien obres en català. Hi havia moviments literaris. El català tornava als llibres, fins que va arribar la Guerra Civil. I allò va ser l'horror. Es torna a prohibir el català, i fins a uns límits desconeguts. Se'n prohibeix l'ús al carrer, ja no només escrit, sinó ara també parlat. Amb el franquisme comença, doncs, una duríssima campanya de repressió del català que no té precedents. No es podia fer servir el català públicament i es prohibeix com a llengua de l'administració. Destitueixen centenars de mestres. Empresonen i marxen a l'exili els polítics i la major part dels intel·lectuals de Catalunya. És a partir dels anys 60 que es consolida la resistència cultural clandestina. És durant aquests anys que apareixen fenòmens com la nova cançó, moviment de cantautors que feien servir el català en les seves lletres. També en aquests anys apareixen editorials noves i, tot i la prohibició, s'editen llibres en la nostra llengua. També es comença a publicar la Gran Enciclopèdia Catalana. Pel que fa a l'ensenyament de la llengua, va ser molt notable l'esforç dut a terme per l'Òmnium Cultural i el treball de les escoles de l'Associació de Mestres Rosa Sensat. Amb la mort del dictador, l'any 1975, s'inicia un procés de transició cap a la democràcia. La democràcia arriba a l'estat espanyol l'any 1977. Les llibertats es comencen a recuperar. L'any 78 s'aprova la Constitució espanyola i un any després es redacta i s'aprova l'Estatut d'Autonomia. I són els governs autònoms els que es doten d'instruments legals per normalitzar la llengua. Per això s'aprova la Llei de Normalització Lingüística, la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià i la Llei de Normalització Lingüística de les Illes Balears. Amb l'arribada de la llibertat, el català deixa de ser una llengua perseguida. I és aquí on podem començar a parlar de l'estat actual de la llengua catalana. Hem vist quan i on va néixer. Després, n'hem vist l'evolució al llarg dels segles, amb els moments àlgids i els moments foscos. I ara és el moment de veure'n la situació actual. Una situació que s'inicia durant els anys 70 i principis dels 80. A Catalunya, la Generalitat va impulsar una catalanització gradual de l'ensenyament primari, les universitats i l'administració. El català ha esdevingut llengua d'ús en les administracions locals i en l'administració autonòmica. Al País Valencià també s'hi va iniciar un procés de catalanització des del restabliment de la democràcia. Tot i tenir institucions pròpies, però, la normalització lingüística segueix un procés molt més vacil·lant. A la Franja de Ponent, el veïnatge amb Lleida hi ha fet possible la pervivència del català. A les Illes Balears, el català també és oficial, juntament amb el castellà. No ha estat fins la dècada dels 90 i principis del segle XXI que el procés de normalització ha començat a agafar empenta. A la Catalunya Nord s'hi parla poc. El poc coneixement i el poc ús del català fa perillar la supervivència de la llengua en aquesta zona, tot i l'interès que desperta en alguns àmbits de la població. Avui és un dia històric per Andorra. El meu estat ha estat admès com a membre de l'Organització... Andorra és un estat sobirà i membre de l'ONU. El català és la llengua oficial al Principat. El català és la llengua pròpia de Catalunya. I a la Vall d'Aran, a més, cal sumar-hi l'aranès. La realitat social fa que visquem en un país plurilingüe,
en què conviuen moltes persones. La llei de política lingüística vol garantir i regular l'ús de les diferents llengües oficials del Principat: el català, el castellà i a la Vall d'Aran, l'aranès. L'ús del català en els principals sectors de la societat és un fet. Hem de destacar la importància dels mitjans de comunicació en català, la televisió, la ràdio i la premsa escrita, a més de la indústria editorial en la nostra llengua. Hem vist com el català naixia i evolucionava. La seva és una història ben viva i de futur. Queda molt camí per fer. Fins al pròxim programa. En aquesta unitat hem vist la història de la llengua catalana. La nostra és una llengua que prové del llatí. Hem vist que van ser els romans els que van portar el llatí a la península. Recordeu a quin any van arribar a casa nostra? Els romans van desembarcar a Empúries l'any 218 abans de Crist. Recordeu que, excepte els bascos, els habitants de la península van abandonar les seves llengües i van adoptar el llatí. Però dos factors van influenciar el llatí de tal manera que, depenent de la zona, es parlava un tipus de llatí o un altre. Recordeu quins són aquests factors? El substrat i el superestrat van diferenciar els diversos llatins entre si. Els van diferenciar tant que es van arribar a constituir com a llengües diferenciades. S'han trobat escrits del segle XII que ja estan escrits en català. Ens sabríeu recordar dos exemples? El Fòrum Iudicum i les homilies d'Organyà són els textos més antics trobats fins ara en català. Daten del segle XII. Hi ha un home que va ser el primer autor romànic que va fer servir la llengua pròpia i no pas el llatí per escriure les obres de caràcter filosòfic. En recordeu el nom? Exacte. Ramon Llull començà a fer servir el català i no pas el llatí com a vehicle de cultura. Un cas semblant al de Llull és el d'Ausiàs March. Aquest home va escriure per primera vegada obres poètiques en català. Sabríeu dir en quina llengua s'escrivia fins aleshores la poesia? Fins aleshores, la poesia s'escrivia en provençal. Els segles XIII, XIV i especialment el XV van ser els segles d'or de la literatura catalana. Podríeu dir quin d'aquests autors pertanyen a aquest període? Tots tres autors formen part dels segles d'or de la literatura catalana. Però la pèrdua de pes polític de la corona d'Aragó va influir enormement en la literatura. De mica en mica, la cort es va anar castellanitzant. Podríeu dir si la llengua catalana va arribar a prohibir-se? La resposta correcta és sí. A partir dels decrets de nova planta, la llengua es va prohibir a les reials audiències, les instàncies judicials, les escoles o en la impressió de llibres. S'haurà d'esperar fins al segle XIX per iniciar un procés de recuperació. Aleshores es van tornar a imprimir llibres i es van organitzar els Jocs Florals. Sabríeu dir el nom amb què es coneix aquest moviment? La Renaixença és la resposta correcta. Una de les conseqüències de la Renaixença va ser l'aparició del Diccionari General de la Llengua Catalana o la Gramàtica Catalana. Sabríeu dir-ne l'autor? Pompeu Fabra va establir les bases de la llengua escrita. Després del parèntesi de la dictadura franquista, que també va prohibir la llengua als anys 60, es va reiniciar un altre moviment de recuperació. S'editen llibres de nou i apareix un moviment de cantautors que fan servir el català novament. En recordeu el nom? La resposta correcta és la U, la nova cançó. De tots els territoris en què es parla català, n'hi ha un en què és la llengua oficial única. Sabríeu dir quin? La resposta correcta és la 2.
Benvinguts i benvingudes a la unitat d'avui. Avui veurem la història de la llengua catalana. Per fer-ho hem dividit la unitat en 3 grans blocs. En el primer veurem quin és l'origen del català. En el segon en veurem l'evolució fins als nostres dies. I en el tercer bloc en veurem la situació actual. Comencem, doncs, veient com es va originar la nostra llengua. Comencem veient com va néixer el català. L'any 218 abans de Crist, els romans desembarquen. Les llengües tenen una història amb alts i baixos, moments bons i moments dolents. Una història per explicar. L'únic que em va quedar van ser restes. La paraula esquerra, per exemple, és una resta d'aquestes llengües. Això és el que anomenem substrat. El substrat ens ajudarà a entendre per què si a tot arreu es parlava llatí, com és que ara no tothom parla la mateixa llengua. Com és que si les llengües romàniques tenen el mateix origen, són diferents entre si? El substrat hi té el castellà o el romanès, entre d'altres. La influència del llatí va ser tan gran que a l'any 0 la major part de la península ja estava romanitzada. La major part sí, però no tota la península. Al País Basc, el llatí no hi va arribar mai. Els bascos van seguir parlant la seva llengua sense arribar a parlar el llatí. La resta d'habitants de la península, en canvi, van abandonar les seves llengües. Excepte els bascos, ja ningú no parlava les llengües antigues. L'ibèric, el celta o el fenici van desaparèixer. D'aquestes llengües... Embarquen a Empúries i ràpidament conquereixen la costa mediterrània. La influència de l'imperi romà a casa nostra va ser enorme. La construcció de carreteres, l'adopció del dret romà com a forma d'impartir justícia i l'adopció de la llengua llatina en són 3 exemples. L'origen del català és aquest. Els habitants de la península ibèrica, fa uns 2.300 anys, van començar a parlar la llengua dels colonitzadors romans. Per això diem que el català és una llengua romànica. Ja coneixeu altres llengües romàniques, l'occità, el portuguès,